Ei, bon dia, com va, amics i amigues? Ja veu, hem vingut al castell de Gaianes, que, bueno, la veritat és que tenia ganes, una zona molt bonica i així ja veu el dia. Jo pensava que faria sol, però bueno, tampoc me desagrada perquè no fa excessiu fred. La idea d'avui, tinc moltes idees, però bueno, després ja se podran o no fer. Però bo, la idea és baixar per ahí, cap a Gaianes, pegar una passejadeta per l'embassament de Beniarrés. Després creuarem el mític Benicadell, que ja m'ho heu dit moltes voltes, que a veure quan vas per Benicadell, a veure quan vas, pues avui anirem per el Benicadell. I acabarem en l'embassament de Bellús. I bueno, i després en un poble molt xicotet que també tenia moltes ganes de veure fa temps. Així que esperem, perquè està purnejant un poc, esperem que el temps ens respecte, perquè avui acabaré per ahir per on he dit, però després seguirem gravant per a la setmana següent. Així que anem a fer marxa. Per almenys sembla que ja està obrint un poc per ahí i no se xelarem o no se banyarem més. Espere, vull pensar. Quan baixem del castell hem passat per Gaianes i això la veritat és que és molt bonic. Tenim això, sí que això és l'Albufera o la zona humida de Gaianes. Pertany, no sé si està ja com a privat o què, perquè bueno, està el mas eixe, que en principi l'accés és per allà per el mas. De fet podeu veure que n'hi ha un xicotet passeig de fusta hasta una mena d'illa que n'hi ha ahí, que bueno, vos recordarà un poc els que n'hi ha en l'Albufera si heu estat per ahí. Però bueno, jo crec que per este camí també es pot entrar per això d'ahí. És un passeiget que està xulo. D'esta Albufera diuen que, bueno, pel que he trobat i això, parlen que és una albufera endorreica. Això què vol dir? Vol dir que perd la major part de les seues aigües no per infiltració a terra ni perquè desaigüi en cap lloc, sinó que perd les seues aigües per evaporació. I bueno, pues a la vista està que s'ha evaporat tot, no? Breathing in deep until there's calm. Peace comes as we pause, breathing in deep until there's calm. Only I'll make still this weather in me.
expectations they leave us deafened by pride. I will listen. Possiblement no portem ni 5 minuts de vídeo i ja m'ha posat en contra alguna gent, perquè, bueno, venint, això és l'embassament de... o, bueno, té el nom d'embassament de Beniarrés, però, bueno, ja he vist alguns cartells en els que està tatxat Beniarrés i ficar Planes. Aleshores, bueno, jo no... gent de Planes jo no ho sabia, i gent de Beniarrés, no ho sé, apanyeu-se entre vosaltres, vull dir que jo... això, vull dir, és molt de cacau per mi. Esta volta s'hem quedat així en el mirador, de veritat, està prou bé, se veu el nivell un poc. L'altre vídeo vam passar per el mateix embassament, per la presa, diguem, vam passar per ahí, però esta volta no passarem per ahí, tornarem per a pujar cap a la muntanya. Un poc més avant, ho teniu ahí, ara vos ho acostaré, està el monument a dos persones que van morir, no sé si recordeu, igual no ho recordareu, jo no ho recordo perquè no havia nascut. En 1980 va haver un accident d'un hidroavió que estava lluitant contra el foc, un incendi en la Serra de Mariola, i agafant aigua d'ací es va desestabilitzar i bueno, van morir 2 persones. Així que, bueno, pues, aquesta gent que lluita contra els incendis i cuida la nostra muntanya, pues, sempre amb ells, ja sabeu. D'ací l'embassament de Beniarrés, o de Planes, ja no me mateu, rep l'aigua del riu Serpis, que després el riu Serpis acaba en el Grau de Gandia. Ningú s'ho hauria preguntat, però jo vos ho deixo caure. I've been thinking for days, yeah, I've been thinking for years, that I'll tell myself I'll stop the things that keep me from you, dear, but I keep on losing it. Oh, I keep on losing it. And I keep hoping that I'll change. Yes, I believe I'll be a saint. And I'll keep myself from feeling with the pictures that I paint, but I keep on losing it till I've lost the only thoughts that keep me sane. I've been wasting all my days. Yes, I've been wasting them for years. And I do my best to block the thoughts and hope they disappear, but I keep on losing it. Oh, I keep on losing it. I think that I need to rearrange things. I'll be a man of God and faith, and I wash away my sins. I have my soul cast in a lake and burn my days away. Oh God, I've lost the only thought that keeps me sane. Ja veu on hem arribat ara. Bueno, és un xicotet mirador, o no sé si és un mirador realment, o bueno, o m'he parat jo sí perquè sí, però bueno. Podeu veure les vistes. La carretera és un xicotet paradís. A una part la Vall d'Albaida, a l'altra el comtat,
i jo volia parar-me així perquè era més o menys, segons havia vist Google Maps, lo més prop que podia estar del Benicadell, però, clar, ja podeu veure com està el Benicadell. M'imagino que l'Oratge ha dit, bueno, l'Oratge ha pensat, te deixo fer el vídeet, però el Benicadell no el vas a veure. Però bueno, això està bé perquè així a vosaltres no el veu i qui no l'hagi vist pot vindre a esta carretera a fer esta carretera, parar així i veure el Benicadell de ben prop. Si la vista no m'enganya, com diuen, anem Google Maps, tirarem cap ahí i està un poc més dalt, està la Cova de l'Or, que bueno, ahí la Cova de l'Or podeu, fan visites guiades i això, has de parlar en l'Ajuntament, però fan visites guiades i està prou bé. I encara queda, perquè això encara queda, baixarem, i quan baixarem a un dels pobles, crec que és en menys habitants del nostre territori. Algú preguntarà, però està a la famosa Ruta 99? Sí, està a la Ruta 99, però bueno, el millor de tot és que encara queda part de la pujada i baixada. Ho hem vist en altres capítols que a voltes quan es decideix fer un embassament a un lloc o a una vall, n'hi ha voltes que els pobles que estan ahí van al vol, diguem. Però clar, el mateix passa amb les carreteres. Si és que esta carretera, que està ahí el pilonet VP 1021, està marcada realment com a 6122, la CB 6122. I aleshores, clar, quan passa per així, doncs en algun lloc, si no recorde mal, en algun lloc per allà o per allà, ha de continuar. Segons fica en Google, crec que és la 6123, perquè m'imagino que és, quan feren esta, que és la 612, doncs després 612.2, 612.3, no ho sé, igual m'ho estic inventant, però per a mi tindria tot el sentit del món. Aleshores, ja veu el que passa. El pantà, no sé la veritat a quina capacitat està, però té pinta d'estar de les més altes últimament, perquè no es veu terra així. Aleshores, però, ja sabeu què és el que anem a fer ara, és el que toca. Si hem vingut així
per a veure com desapareix esta carretera hem d'anar allà a buscar on apareix l'altre tros de carretera. Richmond, Virginia, the story starts 1848 on the Ides of March. Jackson Merriweather, born into the tether, to work the land and never live to see a dime. He had a better plan to be a human man, to make a run across that Mason-Dixon line. He heard tell about a railway underground, running through the night and always northern bound. When I go, I'll die a free man, in a place where I belong. Virginia falling, Pennsylvania, you are calling me home. Go on home. On the day he left the South, it's when the war broke out. Joined the 25th and shut the rebels down. Marched across the land with those who took a stand, that no one's got the right to own their fellow man. Spring of 65, came back to start life, work on his own time and learn to live again. He became a father, Scranton's finest barber, make his way out from the way that he came in. When I go, I'll die a free man, in a place where I belong. Igualmente, tío. Virginia falling, Pennsylvania, Jackson Merriweather, his story told forever. Bueno, ja ho he vist, no? Una venda, 500, era este rollo Bober, i l'altra una 883 de... El xic és de Kamikazes Garage, que bueno, que se dedica a arreglar motos també i la té així prou customitzada, rotllo... Està molt bé, m'agrada molt la moto. Una 883 que... Hòstia, aquesta sensació de que pareix que se va parar el motor, aquest motor de carburació que sembla que es va parar, és prou curiós. Se m'ha anat totalment el que volia contar-vos, però bueno, ja veu la carretereta així, jo crec que en algun moment arribava hasta allà i, de fet, mireu, perquè per així continua la carretera, però bueno, per ahí també, aleshores no sé quina de les dos arribaria cap allà, però bueno, que és l'altre punt. No vull trencar la màgia de pensar que alguna d'aquestes dues carreteres enllaçava amb aquella d'allà. I res, la veritat és que molt guai, han tingut un ratet de xarreta, m'han estat contant un poc, estan fent una volta i el xic de la Harley se'n va normalment per ahí a dormir ahí en el sac i tot això. La veritat és que enveja, això és la vida de moto, això és la vida de moto.
Sempere o Sant Pere d'Albaida. No sé si estan acceptades les dos, si el poble es reconeix com a les dos. Són les campanes ara. Això serà la una. Jo crec que seran les dos. Jo crec que no he encertat molt aquest campanari. Però bé, sé que me repeteix moltes voltes, però és que, joder, cal reivindicar els pobles xicotets, ho haureu vist. Té una plaça brutal. Ja la voldrien molts pobles, que unes escalinates molt xules. I està molt bé el poblet, de veritat. Estan així super tranquils, escoltant els pardalets i bueno, i aguantant a perduts com jo, que venim de tant en tant a intentar empapar-se el poble en cal que siga mitja horeta, no? Però bueno, me despedís ja. No me'n vaig a casa, me'n vaig a Xàtiva, vaig a fer nit en Xàtiva perquè, bueno, demà tenim una prova d'aixes que tant vos agraden, que, bueno, ja sé que és hasta última hora, el recorregut és secret, però, bueno, com que ja he passat per el Benicadell i he vist que n'hi ha un cartell de que se tanca la carretera demà a les 9, crec que per el Benicadell passarem, perquè, bueno, m'he apuntat a la ruta curta de 350 quilòmetres, aleshores 350 quilòmetres donen per a molt, i jo crec que el Benicadell, ja sigui cap allà o cap ací, l'anem a fer. Ja penso que faré una mena de bingo, no?, per a veure si encerte per on anem a passar, perquè, bueno, crec que anem a tocar totes les muntanyes de per ací. Però, bueno, senyors, parlem, se veiem en el pròxim capítol.